recent és una bicicleta de ciutat, molt còmoda, s'ha cuidat molt el tema del disseny, és molt lleugera, és ideal per anar per la ciutat. Es caracteritza principalment pel seu quadre, o sigui, és un quadre molt llarg, amb molta tuberia i sobretot la tuberia és molt corbada, sempre. O sigui, les cuisses no tenen cap tubo que sigui recte. Una altra característica de les cruisers és el fre contrapedal, que això permet doncs, anar a comprar portant una mà a la bossa de la compra i porta el fre de davant. Tots aquests, els models 2011, estan fets en alumini i hi ha una versió amb només un pinyó, vale, que en aquest cas és aquesta, i tenim després altres versions que porten un canvi intern de 3 marxes. Normalment ho compra gent entre els 20 i els 40 anys, gent normalment molt jove, amb un estil de vida doncs, molt urbà i gent que li agrada la ciutat, sobretot. Tot va néixer doncs, dos amics, una nit de festa, vam començar a parlar de les cruisers, ens volíem comprar una, però vam veure que eren, primer, molt cares i, segons, que costava molt de trobar el que era Espanya. Vam començar amb la idea de per què no fer la nostra pròpia marca i bueno, vam iniciar el projecte. Fins ara estàvem produint fora, i a partir d'ara començarem a produir a Barcelona. Som de les poques empreses que produiran a Barcelona. El que fa és també una mica adaptar-te al mercat molt més ràpidament i pots innovar molt més fàcilment que si produeixes a l'exterior. Sí, hauria de ser molt més fàcil muntar una empresa, però jo crec que Barcelona sí que és una ciutat que inspira molt de cara al disseny i de cara al que és tot vanguardia. Som amants de la bicicleta. Des de fa molt de temps practiquem, sobretot nosaltres som practicants de descens en bicicleta, que no té res a veure amb la bicicleta urbana, però som molt amants del que és la bicicleta en general. Hem practicat des de mountain bike, ciclisme de carretera i tot tipus d'estils de bicicleta.